El temple romà de la ciutat vigatana acull el darrer consell directiu del mandat de l'Associació de Municipis per la Independència. Estats Units, Cuba, Costa Rica o el Japó són els destins més demandats dels osonencs a l'hora de fer vacances. L'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona comença a inventariar el llegat de l'escriptora Pilar Cabot. El Girbau Vic TT és un dels clubs més destacats al Campionat d'Espanya Joves, amb 10 medalles, entre les que destaca la de Sílvia Coll. El Temple Romà de Vic ha acollit aquesta setmana el darrer consell directiu del mandat de l'Associació de Municipis per la Independència. El seu president, Josep Maria Cervera, alcalde del Port de la Selva, ha destacat que l'independentisme és més viu i més fort que mai, amb més regidors independentistes en aquesta legislatura que la del 2015. Cervera ha destacat que hi ha la possibilitat que 34 municipis puguin sortir de l'AMI, però que en canvi n'hi ha 65 que poden entrar-hi. Malgrat sembli que en algun moment doncs, podem haver perdut pistonada, que segurament molts s'han esforçat perquè perdem pistonada i a molts els agradaria que n'haguessin perdut, doncs aquesta continua sent una entitat forta, una entitat transversal, política i territorialment, amb la qual s'ha de comptar. I jo crec que l'energia dels nous electes i dels electes que repeteixen, doncs ajudarà molt a fer progressar el país. Girant la vista enrere, una de les qüestions que durant el mandat els ha generat més debat intern ha estat l'Assemblea d'Electes, l'AECAT. Aquest registre havia de servir perquè els electes s'inscrivissin per constituir-se com una eina per la defensa de les institucions catalanes, en cas d'excepcionalitat política, però no es va arribar a activar mai durant els fets d'octubre del 2017. A nosaltres és veritat que si alguna cosa ens ha generat molt de debat intern és tot el tema de l'AECAT, d'aquesta assemblea d'electes que en el seu moment es preveia convocar-se en el moment en què hi hagués un buit de poder en el nostre país i que evidentment hi va ser i que en el seu moment no es va convocar. Alguns creien que això havia estat un error, no convocar-ho, però per contra, doncs també altres pensaven que no era tal l'error, perquè la situació doncs era molt complicada. La sessió també ha servit per acomiadar alguns dels membres que en deixen de formar part, com l'exalcaldessa de Sant Quirze de Besora, Rosa Bastit. El president els ha entregat un llaç groc de pell com a obsequi i els ha agraït la seva feina i el seu compromís. Entrem als mesos més calorosos de l'any i els treballadors comencen a gaudir d'un dels períodes més desitjats de la temporada, les vacances d'estiu. Milers de persones ja gaudeixen dels seus viatges nacionals, estatals o internacionals, mentre que d'altres estan fent els darrers preparatius per tenir les vacances ideals. Tot i això, els hàbits dels osonencs a l'hora de viatjar comença a canviar lleugerament, perquè no necessàriament s'esperen a l'estiu per fer les maletes. La feina la tenim una mica tot l'any. Hi ha alguns mesos sí que és més de preparació, de programació, d'intentar innovar amb destins, etc. Però ja fa temps que la gent viatgem tot l'any i intentem poder fer escapades durant el llarg de l'any, tot i que sí que les vacances més llargues continuen siguent a l'estiu. Les plataformes digitals, segons Lourdes Alemany, no s'han acabat de notar, perquè les agències tenen, sobretot, el tracte personalitzat que no existeix a internet. Els clients també ho han anat veient, que el preu a l'agència de viatges no és més i en canvi tens un assessorament. Assessorament amb el destí, assessorament amb quina companyia aèria és millor, amb què et compensa agafar aquella tarifa, aquella ruta o aquell hotel. Llavors, és cert, hi ha client per tot, però penso que la confiança amb la gent de viatges ha crescut altra vegada.
Països com els Estats Units, Costa Rica, Cuba, Japó, Tailàndia o el Vietnam lideren les demandes, tot i que en l'àmbit europeu, darrerament, estan augmentant els viatges als països nòrdics i, pel que fa a la costa, països com Croàcia. Cada vegada més la gent sap que si es reserva amb temps tens més possibilitat de tenir tarifes més bones i també poder triar més i poder preparar més el viatge amb temps. Antigament, quan hi havia molts vols charters en moltes destinacions, doncs és cert que llavors a última hora hi havia moltes ofertes. Un dels sistemes que també funciona és el de grups propis acompanyats des d'Osona, és a dir, un viatge que compta amb un guia i que es tanca des de l'agència, al qual es pot apuntar qui ho desitgi i que inclou tots els serveis. L'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona ha començat a inventariar el llegat de l'escriptora Pilar Cabot. Es tracta d'un primer tractament del fons que l'autora va llegar a l'Ajuntament de Tavèrnoles. Segons explica el consistori en un comunicat, la intervenció s'ha centrat en la documentació personal i la de caràcter literari, sense intervenir en el voluminós fons bibliogràfic que inclou el seu llegat. Això ha permès identificar i quantificar els diferents àmbits i tipologies que abasta el fons. La intervenció ha estat una primera presa de contacte per planificar les actuacions que es faran més endavant i que han de permetre valoritzar tot el llegat de Pilar Cabot i fer-ne difusió. Els treballs també han permès identificar i delimitar la documentació corresponent al seu primer marit, el traspassat Oriol Sunyol, una personalitat coneguda en els entorns culturals i esportius de la ciutat de Vic, promotor de l'escoltisme i president de la Unió Excursionista de Vic. Els estudis han permès conèixer també la documentació del seu darrer marit, el també traspassat Armand Quintana, qui va ser articulista i professor de llengua i literatura catalanes i que va destacar com a militant de la resistència cultural durant el franquisme en l'organització de cursos de català en clandestinitat durant els anys del 1950. El Girbau Vic TT ha estat un dels clubs més destacats al Campionat d'Espanya de Joves, celebrat aquest mes de juny al Palau d'Esports de Tarragona. Els jugadors i les jugadores de l'entitat biguetana han aconseguit en total 10 medalles. Sílvia Coll ha estat una de les més llorejades del club, amb el bronze en dobles amb Raquel Larrubia i la clara victòria en individuals a la categoria de la B. En aquesta temporada és veritat que m'ha sortit rodona a nivell de resultats perquè ho he fet molt bé. Com els campionats més importants, doncs són els que ho he fet més bé i he acabat amb bones sensacions. És tenis taula, per tant, sempre pot passar qualsevol cosa que et pots ni imaginar, però no vaig amb quina posició quedaré, sinó com jugo per anar millorant. Sílvia Coll porta 5 temporades de trajectòria al club i amb tan sols 13 anys, la promesa del Vic TT ja ha estat campiona d'Espanya 2 vegades i fins i tot ha pogut debutar amb victòria a la Superdivisió Estatal Femenina, la màxima lliga a nivell espanyol. Aquest any era l'any de gom de canviar més per l'edat que tens i quasi per tot en general i jo crec que he fet un gran canvi i que m'ha anat molt bé. Sí, bueno, sempre intentes millorar, però clar, si en el partit no t'arrisques a fer altres coses, sempre seguiràs igual, llavors t'has d'arriscar per millorar. Després d'una intensa temporada, la jove palista es comença a habituar a les llargues competicions i les hores d'entrenament. Bueno, després del Campionat d'Espanya, que són 10 dies seguits, tot i que vaig descansar 3 dies, però són 10 dies seguits tancat en un pavelló, al final acabes molt cansat. Però, bueno, t'hi vas acostumant al final. En el marc del Campionat d'Espanya, el passat juny es va celebrar la tercera gala del tenis taula espanyol, en el decurs de la qual el club biguetà va rebre el reconeixement de millor equip femení. És una satisfacció perquè, de fet, era la primera vegada que succeïa i va ser fruit, com et deia, d'aquesta temporada 2017-2018 excepcional en què el Girbau Vic Tenis Taula va quedar campió de Lliga sense perdre cap partit. Si a més li sumem el triomf també inapel·lable en la Copa de la Reina, evidentment tot això va decantar en favor del Girbau Vic TT aquest guardó
que otorga la Federació Espanyola de Tenis de Taula. Les bones notícies per al Girbau Vic TT no acaben aquí, perquè el Vic serà el primer equip català de la història en disputar les Champions. Debutarà, això sí, contra el cap de sèrie número 1, el Berlin Eastside, màxim favorit per conquistar el títol.